I canviem de tema. Una vegada més, el port de la Savina ha hagut de tancar per mordre el mal temps. A diferència de divendres passat, però, ha estat inoperatiu pràcticament tot el dia. L'autoritat portuària ha decretat el tancament per forts vents a les 7:45 del matí i la situació no ha millorat durant la resta del dia, raó per la qual no s'ha realitzat cap trajecte entre les Pitiüses fins les 6:30 de la tarda, quan s'ha reobert. Les forces ratxes de vent a Formentera s'han mantingut durant tot el dia sense gairebé canvis, rondant els 40 km per hora.